Oscar. 30.000. ¿30.000 euros? 30.000 euros. ¿Os ha tornat boig? ¿A que sí? ¿Has pagat 30.000 euros per eixa merda? Com pots dir eixa merda? El quadre no li agrada. Si Ivan tolera que Sergi hagi pogut comprar una merda blanca per 30.000 euros, és perquè passa de Sergi, està clar. Si el fa feliç... Una bogeria, no? Sí, una verdadera bogeria. 30.000! No em va agradar. Però tampoc em va desagradar el quadre. Estàs de broma? No. Es pot dir, no m'arriba, no entre, però no es pot dir, és una merda. Que li reproches el seu to, la seva suficiència, la seva falta de tacte. I tu quina classe d'amic eres, Sergi? Mira, si em busques acabaràs trobant-me. Es pot saber què vos passa? Esteu molt raros. Disposat a riure. Prendo amb una miqueta de sentit de l'humor. No li veig la gràcia, jo. Armand, espera. No val la pena enfadar-se, i menys encara per un quadre. Ens estàs fotent el dia. Arribar a estos extrems per una tela blanca. No és blanca. És una merda blanca. Portes damunt els famosos retoladors? No pensaràs pintar el quadre? Esteu els dos completament humillats. On penses posar-lo?